La Policia Municipal de Terrassa compta des d'aquest divendres amb 24 nous agents. En un acte solemne celebrat al Saló de Plens de l'Ajuntament, els nous membres del cos han jurat el càrrec abans de rebre les seves plaques credencials, entregades per l'alcalde Jordi Ballart. Tots ells han superat un procés d'oposició després de formar-se a l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya. A partir d'ara exerciran durant un any en període de pràctiques. La norma, el paper, tot ho aguanta, però el dia a dia la realitat que tenim al carrer és diferent, més dura, més complexa, però molt més apassionada també que els papers. I per tant, l'únic que els demano és que aquesta feina, aquesta professió, la facin amb la màxima passió perquè és la manera de fer-ho bé i d'aguantar. Per la seva part, l'alcalde Ballart ha destacat l'aposta de l'equip de govern per incrementar la seguretat, recordant que el nombre de policies locals ha augmentat en més de 70 efectius durant els últims 4 anys. També ha subratllat la finalitat preventiva que té el model de policia de proximitat. Sens dubte cal tenir un cos de policia municipal preparat per reaccionar sempre que sigui necessari, però la prevenció ens permet anticipar els problemes, ens permet identificar els riscos per a la seguretat o la convivència i sistematitzar la informació per atendre millor les funcions pròpies de la Policia Municipal, que inclouen seguretat, inclouen trànsit, assistència, convivència, compliment de les ordenances municipals, cooperació policial i judicial, entre altres àmbits. Amb la incorporació d'aquests 24 policies pertanyents a la 36a promoció, la plantilla passa a comptar amb 270 efectius, fet que situa la ràtio en 1,2 agents municipals per cada 1.000 habitants.